Hola, bona tarda. Jo soc l'Òscar, d'Amics de la Gent Gran, soc el tècnic aquí referent d'Osona i bueno, fem aquesta conferència, agrair a la Marina i Eli el favor que es fa, dins de la Setmana de l'Amistat de la nostra entitat, que engloba cara al dia 1 d'octubre, que és el Dia Internacional de la Gent Gran. Som una entitat que ara farem 30 anys, l'any que ve, i treballem la soledat no volguda a la gent gran, amb tota l'acció dels voluntaris i les voluntàries, que fan una feina molt important per a pair aquesta mancança que tenim a la societat. I bueno, la conferència es diu Envellir saludablement, com hem dit, farà la Marina Gelli, que és la metgessa, Marina Gelli, internista, consellera de Salut del 2003 al 2010, i actualment des de l'abril l'actual coordinadora de recerca del Centre d'Estudis Sanitari i Social a la Universitat de Vic, Central de Catalunya. I bueno, us deixo amb ella, que serà molt interessant. Bé, bona tarda. Quan en Josep Lluís, que està allà darrere, que abans era el coordinador d'Amics de la Gent Gran d'Osona, i ara l'Òscar i els seus companys voluntaris em van demanar doncs, de col·laborar amb una xerrada, que és el que sé, portar un petit granet de coneixement en relació a un dels temes que hauria de ser objecte de més debat. I no sé per què acabem fent invisible un dels temes més rellevants de les societats, que és com ens adaptem a una de les conquestes històriques més importants que, per sort, podem nosaltres gaudir, és que visquem molts anys. I aquest és el canvi més important en termes històrics i el fem bastant invisible, perquè ens costa acceptar a vegades que envellir forma part de la vida. I no és cert, perquè només quan els veig a vostès i molta altra gent, quan a Catalunya nosaltres fem 65 anys, si som dones, estadísticament tenim 22 anys per davant, 22, eh? I si som un home, doncs entre 16 i 17 anys. Per tant, això sol ens hauria de comportar molts debats i a més haurem de repensar moltes coses. La primera qüestió és que caldrà aprendre a viure saludablement per envellir saludablement. I això haurà de formar part dels currículums de l'escola. És a dir, no estàvem preparats segurament per això, perquè durant molts anys pensàvem que no viuríem tants anys, o no ho sabíem, i en canvi sabem des del punt de vista de la ciència moltes coses. Les societats s'han d'adaptar, però encara estem en aquest present i podem fer moltes més coses de les que fem. Jo que sóc metgessa, a vegades els metges i els pacients, i els professionals sanitaris pensem que el sistema sanitari ho arregla tot. Doncs en termes de salut només arregla el 25% de la nostra salut. L'altre 25% té que veure amb la nostra genètica, amb la nostra biologia, que té un pes important, però tampoc tan determinant, no, per això sol diuen, escolti, jo ja estic programat perquè ja sé què em passarà cada dia com em faig més gran, que això és veritat, m'assemblo més al meu pare o a la meva mare, eh que sí? És a dir, estem programats, evidentment, tenim una genètica que ens programa. Potser algun dia la podrem modificar, i de fet algunes petites coses modifiquem. Però la biologia, és a dir, la genètica, els gens, expliquen el 25%, el sistema sanitari el 25%, i l'altra part, la resta, el 50%, hi ha un 50% que és on avui voldria compartir amb vostès, té que veure amb el que fem, amb els estils de vida que tenim nosaltres. I la resta, l'altre 25%, té que veure amb el medi on visquem, amb la societat que visquem. I per això parlem molt d'hospitals, molts de centres de salut i molt poc de coses més complexes, és evident, però com acompanyem a les persones perquè tinguin estils de vida saludables. I avui vull creuar aquests dos conceptes. Què podem fer com a persones i què podem fer com a societat? Perquè les persones grans, que tots hi arribarem, estem anant, diríem, no? Alguns ja hi som, o ja hi són, els altres hi estem arribant, i els que no, no pateixin que hi arribaran. Encara que fos per egoisme, encara fos per pur egoisme, hauríem d'estar fent, revisant moltes coses. Algunes s'han fet per ells sols, veig moltes persones dels casals d'avis. Els casals d'avis han estat, diríem, en termes de salut, un element molt important, de salut, de salut, perquè sense donar-nos en compte fan moltes coses. Abans, i lligo amb Amics de la Gent Gran, la solitud, volguda,
doncs, bueno, escolta, si tu vius sol i vols viure sol i estàs bé, o, en fi, és així, però la solitud o la percepció de solitud, que a vegades vius acompanyat per gent sol, o estàs sol, o estàs sol amb una persona que has de cuidar i per tant també tens dificultats per adaptar-te, aquest és un element molt important que genera molts problemes de salut per si sol. Per tant, l'acompanyament és un element molt important. Però passa una altra cosa molt interessant, que és que les societats han fet una cosa errònia, que és que quan et jubiles de la feina, sembla que et jubilin de la vida. Això és una cosa que en termes històrics és, en fi, hauria d'estar prohibit, perquè de fet, a part de que tens molts anys per davant, o és que l'experiència no és un valor? O és que el cúmul d'experiència no s'ha de tornar a la societat? Per tant, aquí hi ha molts, molts elements que els hi voldria compartir amb un decàleg, que és el que voldria fer, d'aquelles coses que tenen evidència de que si els fem millorarem la nostra salut quan siguem grans, o ja si som grans, o ja si som grans. Precisament el dia, vostès han escoltat aquests últims dies, que el doctor Manel Esteller, que és un investigador de Catalunya, que li han donat el premi o medalla d'honor d'hora del Parlament de Catalunya per la seva recerca, explica una part científicament de com canvis que fem a les nostres vides o factors externs afecten a la nostra salut. Estudia això que es diu l'epigenètica. És a dir, la genètica té un substracte, els nostres gens, però al costat dels gens hi ha uns mecanismes de proteïnes que es modifiquen, i a més una part dels gens, que es diuen telòmers, és igual el nom, que s'ha vist que és allà on podem canviar la qualitat de vida, la salut nostra, inclús modificant-la en el temps. És a dir, s'ha demostrat que els fumadors, quan deixen de fumar, al cap de bastants anys, aquests telòmers creixen, és a dir, i millora la seva salut. I per tant millora l'esperança de vida, la qualitat de vida. Però hi ha estudis més recents que analitzen què passa amb l'activitat física. L'activitat física millora les nostres possibilitats de viure. I és un tema comprovat, que afecta aquesta part que està al costat de la nostra genètica. O el tabac, per exemple, escurça els telòmers. O la contaminació escurça aquestes proteïnes que embolcallen, que fan que això és com si tinguéssim una edat cronològica, tenim 80 anys, però podem tenir un substracte de 70. I acabarem fent aquests mapes, acabarem fent aquests mapes. I això, hi ha molts elements que depenen de nosaltres. És fàcil de dir i difícil de fer, evidentment. Hi ha molts elements que depenen de la cronicitat. Aquest tipus d'investigació es diu medicina o investigació de l'epigenètica, dels factors exògens ambientals que afecten aquesta part relacional amb la genètica. Per tant, algunes dades de Catalunya i d'Osona. Nosaltres tenim una societat on l'esperança de vida a Catalunya és de les més altes del món, al costat de Japó, de Noruega, de Suècia, de França, d'Itàlia. És a dir, és curiós, però en pocs anys, en el cas d'Espanya i de Catalunya, hem aconseguit igualar els països amb un índex de desenvolupament humà més important del món, com són els països escandinaus. Els països nòrdics, perquè és evident que aquí tenim una generació de persones grans que van viure amb bastantes dificultats durant molts anys, que van viure el llarg franquisme, la guerra civil, la postguerra, en fi, moltes coses. Però entre la dieta mediterrània, que és un altre element substantiu, i per això els països de la Mediterrània que consumeixen oli i que consumeixen més fruita i més verdura fresca, aquest és un element important. Però en pocs anys ens hem situat en els llocs d'esperança de vida més alta del món. Ara el repte és no només viure més anys, sinó viure'ls amb més bona salut i viure'ls lliure de dependència. Aquest és un concepte extraordinàriament important. I voldria comparar Catalunya amb Suècia, que encara ens porten, i Noruega, alguns quants anys d'haver pensat i repensat com podem viure més anys
lliure de malaltia o amb bona salut, no vol dir que no tinguis malalties, però que aquesta malaltia no t'invalida o no t'incapacita, i té a veure amb el sistema sanitari, que ara ho comentaré, amb abocar alguns canvis organitzatius i d'orientació, i a l'altre amb aquests estils de vida, aquest decàleg que vull compartir amb vostès. A Catalunya, fins aproximadament als 76 anys, parlo sempre estadísticament, tenim bastant bona salut. Suècia es porten 4 anys, entre 4 i 5 anys. Fins als 80 anys aconsegueixen que les persones tinguin bona salut. Per tant, vol dir que encara tenim camí per córrer. Catalunya, els hi deia, i Osona tenim, i Osona més, bastanta gent gran, bastanta gent més gran, més de 85 anys. Aquest és un altre element important, comencem a tenir persones centenàries. Aviat arribarem al 20%, si això continua els propers anys, de percentatge de població, ara estem entorn del 18% de persones més grans de 65 anys. A Osona tenim pràcticament les persones de 65 a 85 anys estan igualant les de 0 a 14. Vol dir que estem davant d'un canvi. També és veritat que aquests últims anys hi ha hagut un procés d'inversió demogràfica. Primer, que tenim pocs fills. És evident que tenim pocs fills en termes històrics. I l'altre és que la immigració va suplir en part el tenir pocs fills. Però ara hi ha hagut una inversió. Tenim més gent que se'n va que gent que ve. Per tant, aquest és un debat que en termes de societat, el debat demogràfic hauria de ser totalment el flor de cada dia i no l'hem d'invisibilitzar. A la comarca d'Osona, més o menys 6.000 persones grans viuen soles. Això no és tan rellevant si viuen soles bé. De fet, la majoria de nosaltres volem viure a casa. Per tant, hauríem de veure quins mecanismes d'acompanyament, tant sigui professional com familiar, com de voluntariat, podríem fer perquè puguem viure els més anys possible o sempre a casa nostra. Aquí voldria fer un element d'anàlisi de quines són les malalties més prevalents entre la gent gran en quant a mortalitat, però aquelles que incapaciten més. I, si em permeten, perquè això és rellevant, cal veure que hi ha diferències entre els homes i les dones. La malaltia vascular, a més en parlem poc, la malaltia circulatòria és la malaltia que causa la major part de problemes de salut de les dones grans. I, en canvi, la imatge que tenim és que són els homes que tenen infart. Doncs, a partir dels 65 anys, perquè les dones, mentre tenen la regla, tenen un factor protector, començar la menopàusia, com més anys de postmenopàusia, diríeu, o de menopàusia, doncs aquell és quan comencen més la malaltia vascular i tenen una malaltia vascular cardíaca o cerebral més silent. Però aquest és un tema molt rellevant, perquè vosaltres hi parlaré de què hem de fer per millorar això que ara en termes de medicina diguem la salut vascular. La salut vascular. La segona causa són els tumors amb les dones, però és veritat que estan havent-hi canvis molt rellevants. El càncer de mama té una supervivència als 5 anys del 95%. Això és que hauríem d'estar orgullosos, perquè de fet això és un canvi radical. Però en general, perquè és un tumor, evidentment, un càncer molt freqüent entre les dones, també estem començant a millorar molt l'esperança de vida i la qualitat de vida de les persones que tenen un càncer de còlon o de recte. Vostès, no sé ara si us sona, però ja hem començat el cribatge de càncer de còlon. Potser ja els ha arribat la carta, aquesta, amb els potets de femta que hem d'anar a fer-nos per mirar si tenim sang oculta. Això canviarà la història del càncer de còlon i de recte, igual que vam fer amb la mama amb les mamografies. Després, en tot cas, sortiran al debat perquè no fem mamografies a les dones grans, etcètera, que ja ho comentaré. Perquè en realitat és perquè els tumors de mama en persones grans o molt grans tenen un creixement molt lent i són menys agressius que en persones joves. I per tant, arribem abans a temps. Per tant, aquí hi ha algunes consideracions. El tercer gran bloc, això hi ha molta recerca en aquest moment, són en dones i també en homes, les malalties del sistema nerviós central, bàsicament les demències. Sabem per què, amb els anys, encara que hi ha una base genètica, alguns factors que no sabem, si visquem molts anys, la demència augmenta.
Alzheimer o altres demències, demències de causa vascular, les altres. Per tant, això s'està convertint no només en un tema de salut pública de primer nivell, sinó per descomptat on la recerca s'està enfocant, i això és relativament recent. Hi havia poca investigació com inexorablement envelliment era igual a demència. Escolta, l'avi no, perd la memòria, com si això fos normal. No, és part d'una malaltia que té molts factors, no només l'Alzheimer. Evidentment, també té que veure amb l'envelliment celular, amb els dipòsits de greixos en les artèries, però ja dic que s'està investigant moltíssim les malalties del sistema nerviós central. Les malalties respiratòries, aquí hi ha evidentment diferència entre els homes i les dones, perquè durant molts anys han fumat més els homes també estan exposats a qüestions laborals que també feien més bronquitis crònica, però això també està canviant perquè les dones joves fumen igual o més que els homes, i per tant això també canviarà. Però en termes d'avui, les malalties respiratòries, bàsicament la bronquitis crònica, és més prevalent i més freqüent entre els homes. Després també en parlem poc i voldria parlar de les malalties mentals. És com si tinguéssim poc interès, o haguéssim posat poc interès, i també autocrítica, en el sistema de salut, amb la malaltia, amb les depressions amb gent gran. Era com si la depressió fos una cosa gent jove. I en canvi no és cert. I a més s'està produint un fenomen important, que són els homes vidus que es deprimeixen i no els diagnostiquem. Les dones, com que sempre han feinejat, sigui casa, sigui allà on sigui, tenen més per mà valdre's per ells mateixos, per elles mateixes. I quan són vídues, solen espavilar-se més. I en canvi els homes vidus els hi costa més. Bueno, aquest és un element interessant. Jo tinc una tesi que és que serà mentida que les dones són més depressives. És que els diagnostiquem malament els homes. Perquè culturalment, no en parlem de la depressió i els homes. Per tant, quan jo parlo de mirada de gènere, parlo tant pels homes com per les dones. De fet, ara quan parlem del suïcidi, que fa poc en parlem, hi ha persones que se suïciden i curiosament els que es moren per suïcidi són el 70%, 76% homes i la resta dones. Vol dir que les dones no intenten suïcidar-se, sí, però hi som més a temps, demanen ajuda abans. Les dones estan més socialitzades. I aquests són elements que els volia dir perquè aquesta mirada em sembla molt rellevant. Hi ha algunes coses de base biològica i algunes altres coses de factors ambientals, com els hi comento. Les dones viuen més anys, però tenen més malalties cròniques, especialment òssies. Les dones tenen més artrosi. Això és un tema biològic. Tenen més malalties reumàtiques. Això ho sabem. Més artritis. Tot allò que comporta dolor crònic és molt més freqüent entre les dones que entre els homes. Per tant, això com ho hem de saber, ho hem de veure, què hem de fer per capgirar-ho, per dir-ho així. Tot i que probablement, ja els dic, els elements laborals podrien afectar amb una cosa o amb l'altra, però continuen havent-hi algunes malalties que sabem que sempre, perquè hi ha aquest factor hormonal, per exemple, les malalties del tiroides, molt freqüents i que en parlem molt poc, són molt més freqüents entre les dones. I a vegades retardem els diagnòstics. Per tant, aquesta mirada de totes les persones grans, de la diferenciació individual, però també la diferència entre homes i dones, que té un comportament genètic, biològic i un component social, l'hem de fer. I ara voldria compartir amb vostès un decàleg. Primer, el sistema sanitari què ha de fer per adaptar-se a les persones que més necessiten assistència sanitària, que són les persones grans. El sistema s'ha de reenfocar. Per tant, hem de fer moltes més polítiques amb eficàcia, que és fàcil de dir, difícil de fer, de promoció a la salut, de prevenció de la malaltia i de protecció a la salut. Per tant, els temes de salut laboral, els temes de salut mediambiental, molts temes d'estils de vida han de ser molt més rellevants al sistema de salut. Però clar, com que no es pot fer sol, els hem de fer amb la resta de la societat. Però per altre costat, el que fa bé i cada vegada ha de fer millor el sistema de salut és diagnosticar precoçment els factors de risc, perquè si tu et diuen, miri, vostè comença a tenir una placa de teroma a la caròtida,
molt probablement vostè canviarà, encara que es trobi perfectament, més fàcilment els seus hàbits. Però també si li diuen, miri, vostè és hipertens, diabètic, té un sobrepès i a més no camina, això són factors de risc. Bueno, a part de tractar la hipertensió, la diabetes, etc., vostè ha de fer, perquè és tan important prendre la pastilla cada dia de la hipertensió, l'antidiabètic oral, com caminar cada dia 30 minuts. Igual important, per no dir més el segon, per no dir més el segon. Però escolti, no podem dir-li vostè faci perquè a lo millor li fa mal al genoll. Per tant, l'haurem d'acompanyar d'una altra manera. Però l'altre tema és diagnosticar precoçment la malaltia greu. Aquest és el tema substantiu del canvi. Haurem d'orientar tot el sistema sanitari a fer diagnòstic precoç, cribatge poblacional, allò que hem fet amb el càncer de mama, el càncer de còlon, el que hem fet amb el càncer de coll d'úter, que estem canviant el pronòstic de les malalties. Haurem d'anar fent el cribatge auditiu, el cribatge visual. Hem de diagnosticar precoçment aquelles coses que tenen possibilitats d'intervenció perquè fan que les persones, malgrat tinguin la malaltia, és molt diferent un tractament d'un càncer de còlon amb una colonoscòpia que et treuen un tumor i t'has curat i tu ni sabies que tenia res, ni cap símptoma, que tractar un càncer de còlon amb cirurgia, amb quimioteràpia, etc. Això és un canvi radical i aquests propers anys haurem de fer uns quants cribatges de població, aquells que tinguin evidència científica, i un sistema totalment encaminat en els factors de risc a capgirar-los o haver de fer diagnòstic de la malaltia en fases inicials, per treballar conjuntament pacient-entorn i sistema sanitari per canviar-ho, perquè això és cosa efectiu. I això té sentit, té molt sentit. I l'altra cosa que estem fent, però que haurem de fer molt més, és personalitzar els tractaments. Des del punt de vista biopsicosocial, no només de fàrmacs. Això que en diguem la medicina personalitzada, la medicina predictiva i la medicina personalitzada. I per tant això, amb aquell pacient, ho comencem a fer amb alguns càncers, per exemple, diguem, vostè té un càncer de mama, però té amb aquest nom, cognoms, etc etc. I per tant el tractament és aquest. I els efectes secundaris d'aquest tractament són molt menors i no ha de fer radioteràpia o no ha de fer quimio. Perquè les possibilitats de que faci una recidiva són mínimes. Per tant, estem personalitzant, ara parlo des del punt de vista dels medicaments, però també des del punt de vista de temes socials, de temes psicològics, això ho fem pitjor en el sistema sanitari, perquè són coses que estem menys acostumats des del sistema sanitari. Però ara vull anar en el decàleg dels estils de vida, aquells que tenen evidència de que envellirem millor o si som grans podem viure millor si fem algunes coses. Un, l'activitat física. Aquest és un element molt rellevant. I fixi's que no parlo d'esport. Per descomptat, hi ha moltes persones grans que poden fer esport. Aquestes ja no m'hi poso. Aquelles persones que volen fer esport i poden fer esport, doncs faran esport. Faran natació, faran bicicleta, faran, perquè de persones grans cadascuna és diferent. Per tant, això hi ha per descomptat. Però hi ha un element important, que és que haurem de fer esport, hauríem de fer esport igual que ens rentem les dents, activitat física igual que ens rentem les dents. Perquè això, de debò, que haurem d'arribar, i aquí hi ha persones doncs, professionals que hi treballen, a prescriure personalitzadament quina és l'activitat física adaptada a cada persona i a cada edat, en aquest cas les persones grans. Jo els diré aquestes qüestions quan estàs ja en una fase de l'envelliment que probablement tens alguna dificultat per caminar, una mica dolor dels genolls, una mica mal d'esquena i una mica... Això és cosa normal. Quines són les coses que et mantenen en forma tant, això que jo en dic, la salut vascular, com la teva musculatura? Caminar, i si tens alguna dificultat per raons osteomusculars, caminar amb pals nòrdics. Això prevé els problemes de genoll i de maluc. Perquè recolzes el teu pes sobre... Abans la gent anava amb bastó, molt més car, És a dir, era costum que a totes les cases tothom anava amb un bastó, que a més hi havia una... És així. Doncs curiosament els nòrdics ho fan
s'aconsella, que pot ser tota la vida, però a partir dels 50 i pico d'anys, per prevenir l'artrosi de genoll i els problemes bàsicament de cadera, i també els moviments de la cintura escapular, que va bé els pals. I millor dos que un. L'altra cosa és els moviments que permeten fer flexibilitat, com el tai chi. Fixa't, hi ha estudis molt interessants que analitzen per què el Japó té menys fractures de fèmur i les persones grans tenen més elasticitat. Té que veure que tota la seva vida fan tai chi. Tai chi, això saben vostès, no en sé, però bueno, hi ha gent, algunes persones el van a fer. I l'altra cosa és que dinen i quan entren a casa seva es descalcen i estan sentats a terra. Això reiteradament fan que els seus moviments de dolor, que és molt freqüent, a l'ombro dolorós, és altament prevalent, perquè després no ens podem patinar o després no podem fer segons quins exercicis, no podem rentar els armaris, no? O que sigui. Això és altament freqüent, perquè se'ns posa una calcificació en els tendons o en la càpsula. Fem una capsulitis, una inflamació de la càpsula. Això és altament freqüent. I té a veure amb que nosaltres no fem suficients moviments. O bé, en els nostres malucs, no? O en els nostres genolls, i aquests igual que la petanca, les bitlles i el golf. Això us he dit que té evidència, Que no vull dir que té evidència perquè fas moviments sense cansar-te i va bé tant pel cor o per tota la, diríem, el sistema vascular, com també va bé per les teves articulacions. Perquè aquí tenim un gran tema que no hem après a millorar, per exemple, la musculatura de la columna. Un terç de les consultes de les centres d'atenció primària són dolors osteomusculars, siguin de columna, siguin de maluc, de genoll, etc. I la quantitat de gent que hem de posar una pròtesi, tant sigui de genoll com de maluc. Això és evident que haurem de fer-ho igual, que per sort ho podem fer-ho, i ara ja estem recanviant pròtesis. Però en tot cas podem segur prevenir-ho perquè si comparem Japó amb nosaltres en tenen molts menys. Segurament hi ha una part genètica, segurament hi ha una part d'alimentació. Hi ha pocs japonesos, a part d'aquells que fan zumo, grassos. No? Però hi ha una altra part de moviments adaptats. Per exemple, l'aquagym també va molt bé. Els balls de saló van bé, perquè mous tot el cos sense adonar-te'n durant una estona relativament perllongada. I estic parlant de qüestions, ja no parlo de les persones que per descomptat poden fer esport. Ja no en parlo perquè ja consultat amb el seu metge, persones grans i diguent, o que tota la vida n'han fet, o que en volen fer, i que fan atletisme, o que fan natació, o que fan bicicleta, escolti, si el seu metge els diu que no hi ha cap contradicció, no, parlo d'aquelles persones que pensen que ells no poden fer. Aquí hi ha diferències, evidentment, de cada persona, de quants minuts n'hauríem de fer. Per anar bé, hauríem de fer-ho cada dia, una estona. Ara s'aconsella, i els últims l'OMS, aconsella 300 minuts a la setmana. Però no parlo de córrer, insisteixo. Parlo d'itineres, és a dir, si vas a comprar, que vagis, encara que sigui, trobis una ruta plana, si és que pujada no pots, durant 30 minuts. O que vagis a fer una caminada, però molt millor cada dia. Aquests 300 minuts a la setmana, que haurien de ser el més repartits possible. Perquè hi ha una altra cosa, és que estem moltes hores sentats. Moltes hores. I per tant aquest ha de compensar les moltes hores sentats i hauríem d'estar assentats seguits les menys hores possibles, que és un altre element molt important. Per tant, tots aquests elements de caminar, de la petanca, les bitlles, el golf, el ioga, el tai chi, l'aquagym, els balls de saló, etc., jugar amb els nens a pilota, etc., són molt importants, els nets o els fills o els amics, això és molt rellevant. Això ha d'anar vinculat amb un altre tema no menor, que és el calçat. I la prevenció d'accidents, de lesions i de seguretat.
El tema de, dels peus i del calçat és un tema rellevant, eh? Rellevant. I ja n'hem parlat poc, eh? Sembla que sigui una cosa poc rellevant. Doncs no ho és. Eh? I probablement hauríem de veure aquí diferències, i per això jo era partidària, no sé si vostès ho tenen, que els casals hi hagués callistes, podòlegs. Alguns van treure, no sé exactament aquí, però el sistema sanitari públic té podologia per peu diabètic, no? Per prevenir les lesions, però també el tema del calçat, anar segur amb el calçat, eh? Perquè aquest és un tema, i intentar prevenir els accidents, adaptar-se a les nostres dificultats. Estiguin a casa, eh? A casa és veritat, hem tendit a fer escales, i arriba un moment, no?, que resulta que l'escala és un problema. I de fet una part de la solitud té que veure amb la gent que viu en pisos amb escala sense ascensor. Perquè no poden baixar les escales. Per tant, aquí és una adaptació social a un canvi social extraordinari, perquè tu et vals perfectament a peu pla, però potser no et vals per baixar escales. Ja no et dic si vas carregat amb bosses d'anar a comprar. Per tant, tots aquests elements de la seguretat que comencen amb petites coses com el calçat, en fi, si has anat al callisto o no, aquestes qüestions, adaptar-te als teus peus, no? A l'evolució de la teva vida, a també configurar ciutats, configurar pobles, configurar pisos, illes de cases, etc., accessibles. Abans havíem parlat molt de les persones amb discapacitat, però és que ara ho hem de parlar per tothom, perquè les persones que més temps tenen i que més estaran als espais urbans són persones grans, perquè entre altres coses tenen més temps. El tercer element és l'alimentació. Aquí voldria dir una cosa que és totalment rellevant i que tampoc no en parlem prou, que és la dentadura. I a més aquí ja es viaix per renda. És a dir, és evident que amb els anys la dentició i la dentadura es fa malbé. L'haurem de cuidar al llarg de tota la vida per intentar arribar al millor possible, però hi ha un desgast que inexorablement farà que hàgim d'anar al dentista i moltes vegades acabem amb pròtesis dentals i o implants. No tothom s'ho pot permetre, però sobretot es tracta d'estar molt al cas, perquè el tema de mastegar bé és molt rellevant. I de fet, hi ha un dels temes molt estudiats, és que les persones que no masteguen bé es desnutreixen abans o tendeixen a menjar poca carn, per exemple, poques proteïnes, perquè no poden mastegar bé. I en canvi hem de menjar al llarg de tota la nostra vida, però sobretot també els nens a fent grans, una dieta bàsicament mediterrània. Els he dit que l'oli d'oliva, també, abans no sé si ho he dit, les verdures i la fruita fresca, allarguen els telòmers. És a dir, alenteixen el nostre rellotge cronològic. Això per això, malgrat que hagin viscut pitjor durant, sobretot el llarg franquisme i la guerra i la postguerra, tots aquests anys, que els països nòrdics, l'oli, les fruites i verdures de la dieta mediterrània compensen. Nosaltres cuinem amb oli, millor d'oliva, ja ho saben vostès. Però, en tot cas, cuinem així, la majoria de la gent cuina, no cuinem amb mantegues. Però abans cuinàvem més amb mantegues, la gent de pagès cuinava amb greix de porc. Però és que abans cremàvem més calories, que és l'altre element. Ara tenim dietes excessivament calòriques pel consum energètic que fem. Però malgrat tot que hem d'adaptar la nostra dieta mediterrània, variada, i al fer-se gran necessitem continuar menjant proteïnes. I en sabem poc de nutrició. No parlo de la nutrició del malalt diabètic o de la persona amb una insuficiència renal, tot això sí que hi ha infermeres, nutricionistes que els expliquen. No, parlo de les persones grans soles. I per tant, com que hem de fer una dieta sempre variada, rica en proteïnes, rica en ferro, rica en vitamines, en vitamina B12, això inexorablement vol dir menjar ous, menjar carn, menjar peix. I aquest és un tema important, molt rellevant.
Perquè, a més, el fer-nos grans, la nostra capacitat d'absorció, bàsicament, de la vitamina B12 i del ferro disminueix. Per tant, el tercer tema que els deia és l'alimentació. Al llarg de tota la vida, però també es diu que hem de menjar menys quantitat i més sovint, que hauríem de el sopar espaial de l'hora d'anar a dormir i tendir a que l'esmorzar, el dinar, si féssim berenar, és que hauríem de dinar abans, si fem quatre àpats, per dir-ho així. El quart tema molt rellevant, que jo diria que això en termes històrics ha millorat molt, també deu haver-hi un factor de renda, és la visió i l'audició. Està totalment, és evident, va vinculat en fer anys, a partir dels 40 anys comença la presbícia, això tothom. Els miops, mira, tenim la sort, com que eren miops abans, doncs això de la presbícia sembla que la vista cansada arriba més tard, però és igual. És a dir, aquest és un tema molt rellevant, perquè si no, en fi, a part de que caus, perds moltes possibilitats de llegir, etc., i comporta més solitud. Per tant, el tema de la visió i l'audició són molt, molt importants. Això sí que formen part de l'envelliment. I per tant, diria que Catalunya ha millorat, però em sembla que hi ha persones amb pensions molt baixes que tenen dificultats per tenir la vista i l'oïda, diríem, ajustada. I per tant, segurament hauríem de plantejar a veure què fem en aquests casos, perquè són elements totalment determinants per estar actiu, però també per descomptar per estar socialitzat, perquè ens socialitzem bàsicament també pel que veiem i per l'audició. El cinquè és l'estat d'ànim. Aquest sí que és un debat primer social. Si hem dit que quan ens jubilem, si és que ens podem jubilar a 65 anys, tenim més de 20 anys o 20 anys de vida per davant, imagini's que et diguin, doncs ara vostè és un fill, o cuida els nets, o està per allà, i si no ja s'espavilarà. Evidentment hi ha molta gent que s'espavila, però hi ha gent que no. I per això venia tots aquests espais de socialització, que poden ser els comuns, els de la resta, perquè jo vull anar a la colla de l'Esplai de no sé on, o en fi, allà on sigui, no? M'agrada el cinema, o m'agrada el teatre, o m'agrada la coral, o m'agrada... barrejat, intergeneracional, aquest és un tema molt rellevant. Com diríem, el pacte intergeneracional és un tema pendent. Per què? Perquè la majoria dels nostres fills no han viscut amb els avis. I això ha passat els últims 50 anys. Ara potser han de tornar a viure perquè no tenen diners per marxar, però és així. Jo encara sóc d'una generació que, per descomptat, he vist morir els meus avis, els meus besavis, tot estava molt més barrejat, no? Ja no sabies, encara que després en canvi els meus fills, bueno, ja hem d'anar a veure els avis, no és el cas de casa, ara generalitzo, però m'entenen, és a dir, en termes generals, no? Excepte alguns llocs, potser encara a Catalunya ho conservo una mica, on encara que no visqui junt, les relacions intergeneracionals són més. Però fixi's els debats sobre les pensions, no? Sobre la generació TAP, no? I resulta que ara la gent de 60 anys és un TAP, jo dic, escolta, si li queden 30 anys de la seva vida per davant, no sé. Bueno, és a dir, com que hi ha poca feina, no? Ara resulta que els hem de jubilar abans, ara les pensions qui els pagarà, com si uns tinguessin la culpa, com si la gent gran tingués la culpa de que no puguem pagar pensions. No, aquest és un tema molt rellevant. I acaba fent que l'estat d'ànim no pot ser només un tema individual. Ja dono per descomptat, perquè jo crec que a vegades hem estat excessivament paternalistes amb les persones grans. I els tractem com si fossin nens petits. I a més homogèniament. I això no pot ser. Però, és a dir, i això dels gomets i tot això, jo sincerament, vull dir, crec que tenim un debat molt rellevant. I per això insisteixo en la primera persona de la gent que s'autogestiona, que són les pròpies persones grans, tant sigui individualment o col·lectivament. Jo veig, per exemple, les aules universitàries de la gent gran, abans els hi deia, i m'impressionen, aquí a Vic m'impressionen.
perquè són d'una riquesa en primera persona extraordinària. O bé, és igual, veig persones grans a totes les entitats cíviques i socials, i de fet una part molt important del voluntariat de la major part de les entitats de Catalunya són persones grans. És així, és així. No, no de gent gran, ara parlo en general. Miri, ara els volia explicar una cosa perquè entenguin que això és altament rellevant, que la solitud mata. Mata o deprimeix o entristeix. L'any 2003, a França, bueno, va ser un estiu de molta calor. I es va començar a veure que augmentava la mortalitat de persones grans de manera altament significativa. Es van començar a estudiar de salut pública què estava passant. I es van adonar, sempre a l'estiu i a l'hivern, la gent gran i fràgil ho passa pitjor. Això ja ho sabem per la malaltia, per les temperatures. Però aquell estiu va ser especialment dur de calor. Es va veure que, curiosament, el que estava passant era que morien molt més del que tocava persones grans que vivien soles a ciutats, al mes d'agost. I l'element rellevant no era si tenien aire condicionat o no, era que estaven sols. I que a la seva escala molta gent havia anat de vacances, i que la seva família havia anat de viatge, i que la farmàcia de la cantonada estava tancada perquè feia vacances, i que el colmado de baix ja no estava obert. I per tant, la senyora Maria o el senyor Josep estaven allà i anaven trampejant, i en canvi els havien canviat l'escala, la calor i tot això, i acabaven deshidratats, no prenent la medicació, o ningú els trucava, i això és així. L'any 2004, arrel de tot això, es va començar a Catalunya un programa que es diu Prevenció de l'onada de calor, que se'n reien de mi. Perquè dèiem, escolta, quines tonteries dir això de que beguin aigua, que no sé què els hi passi i tal. Al final vaig dir, siguem pràctics. Vam fer un llistat de persones grans, fràgils, que vivien soles, o bé grans en parella, que tots eren grans, i ara totes les infermeres de tots els CAPs els truquen. Això ha fet que en 10 anys, malgrat estius molt calorosos com aquest, bueno, aquest encara no ho he mirat, però fins ara, diríem, no ha augmentat la mortalitat. Insisteixo, la gent de pagès s'adaptava millor. En canvi, eren gent gran, però de ciutat, per aquest fenomen que passa a les ciutats. Això em comporta que, a part de l'individu, les societats s'han d'adaptar. Per exemple, un tema molt important és que s'han de tenir botigues de proximitat. Això és així. Les grans superfícies van bé per la gent que té cotxe. Però la gent necessita la botiga de la cantonada on pots anar a comprar el bàsic. A part que té un fet molt rellevant, és que cada dia surten de casa per anar a comprar el iogurt. I parlen amb 5. I si ens entossonim a fer ciutats deshumanitzades, no? Sense botigues de proximitat, bueno, perdoni, estem fent de debò un problema molt rellevant, perquè a més tens més dificultats de mobilitat, o has de pensar que et portin a comprar. Encara que després t'ho portin a casa, que això és un gran invent, però tu vas allà, deixes el paper, no?, i et pugen lo pesant a casa, diríem. No, perquè això fa que la gent pugui viure amb bona, molt millor, si estàs bé, diríem, pots anar visquent a casa teva. Per tant, aquest tema de l'estat d'ànim, de la psicologia positiva, de les societats que valoren l'experiència, de que no et jubilen, que no et borren de les llistes, em mantenen, De que les societats, ara tendim, jo l'altre dia tinc que fer un estudi, amb l'Anna Bonafont, ja li deia, ja quan acabi la tesi, ara li proposaré aquest estudi, que és el següent. Què està passant amb els polítics, amb l'edat dels polítics? Estan jubilant a la gent gran. Però això no passa per tot. Mirin quina edat tenen el Trump i la Hillary Clinton. En canvi, les nostres societats, segurament, per aquest debat intergeneracional no fet, en comptes de barrejar la gent, l'altre dia mirava al Parlament de Catalunya qui té més de 65 anys. Jo crec que són comptats amb menys d'una mà. Perquè tots els partits tendeixen, que està molt bé, de posar gent nova i jove, però a no barrejar, perquè llavors la identificació
I una cosa és parlar pels altres i l'altra és la barreja de generacions. I aquest és un element, ara poso uns alguns exemples perquè entenem, tot aquest món, o per exemple, evidentment, amb els temes de, amb els temes de pobresa energètica, el tema de tenir suficiència de gas a l'hivern, no?, per escalfar-te o tal, és un tema totalment rellevant, i aquí més afecta són les persones grans, que normalment viuen en pisos una mica pitjors, des del punt de vista dels tancaments, etc. Per tant, a vegades fem grans inversions i a canviar les finestres, no?, canviar que tanquin bé, i que, bueno, això segurament és cosa efectiva molt més que moltes altres coses que fem. El setè és un tema que jo amb el Consell de la Gent Gran de Catalunya vam treballar molt, que era apoderar les persones perquè sàpiguen fer un bon ús dels medicaments. Evidentment, hi ha una part del metge que prescriu, una part de l'infermera que explica també els tractaments, una part del farmacèutic, no?, que diu, miri, i ara els polimedicats, en fi, la recepta electrònica, tot aquest. Però les persones grans estan perfectament capacitades per entendre, la gran majoria, evidentment, escolta, els efectes secundaris, a més entre el farmacèutic de proximitat i l'infermera i el metge i tot això, d'entendre que sí que els medicaments, si te'ls prescriuen, se'ls ha de prendre, però a la dosis, si te diuen 7 dies d'antibiòtics, s'han de prendre 7, perquè si no, quan el deixis farem resistències. Si tens símptomes de que resulta que les interaccions, etc., consultar-ho, aquest és un món molt important, perquè tendim a prendre medicaments, i les societats, evidentment, una per la pressió, l'altra pel colesterol, l'altra per, en fi, per la diabetis, i això és freqüent, no? I l'omeprazol i no sé què, bueno, 4, 3, això és normal, diríem, és bastant freqüent, no? I és així, s'ha de ser així, no? Però s'ha de saber. I s'ha de prendre bé en els moments, i si no s'ha de preguntar, també s'ha de fer un esforç per part de la indústria i per part de la política del medicament, que no donis dosis que s'han d'aixecar per després prendre-ho, etc. Hi ha temes menors que has de veure si això, doncs, escolta'm, et fa anar al lavabo molt sovint, no?, perquè després el que fem és que ja no surten. Hi ha ara molts medicaments que són coses que s'han de parlar. Perquè si tu vens pastilles de la pressió, que estàs tot el dematí allà al lavabo fent pipí, doncs escolta, el dematí ja el tens que descomptar perquè no surts. No, però això no és menor, O la nit. Per tant, aquestes coses és com si nosaltres sempre penséssim que la vida quotidiana de la gent té que veure amb els medicaments que prens i amb els efectes secundaris que tenen molts medicaments, que els necessites, però que s'han de conèixer i que s'han de treballar molt més i que han de tenir un espai. Els nòrdics fan espais grupals per parlar de totes aquestes coses, que la gent pregunta coses de la vida quotidiana. Normalment ho fan infermeres. Necessitem aquests espais perquè necessitem treballar molt més tot el tema de medicació. El vuitè element, tabac i alcohol. El tabac és molt conegut. Si hem estat fumadors, aquest és un factor clarament d'empitjorar la nostra salut, això no cal que els expliqui. Encara que ho deixem grans, això millora, és a dir, bueno, ja he fumat tota la meva vida, bueno, no, perquè continua, encara que tardem anys a tornar com abans i potser no hi tornarem, depèn de l'edat que tinguem, això és evident, té un efecte clarament sobre la nostra salut, no? L'alcohol, aquest és un altre element poc parlat amb la gent gran. A part descomptat, un consum abusiu d'alcohol durant tota la vida és una causa de menys salut, això ja no és evident. Un consum moderat, d'alcohol, sigui una copa de vi, negre millor, però una copa de vi al dia, una cervesa, a petites dosis, excepte que la medicació que prens sigui incompatible i excepte que tinguis una malaltia de base incompatible, no té efectes. De fet, es diu que fins i tot pot tenir un petit efecte antioxidant. El problema de l'alcohol és la dosi i la continuïtat, perquè si dius, vale, em prenc una copa de vi al dia, però resulta que després faig una copa de conyac i després una cervesa, és que ja està. I per això tendim els metges a no parlar-ne. Per això torna a ser infantil. I de fet hi ha moltes residències que els prohibim fins i tot no sé què fer. Dic, escolti, perdoni, això és casa seva, és casa seva. Hem de veure, per descomptat, no?, igual que fem amb el menjar, etc.,
com articulem perquè les dones han de ser petites. Vostès saben que les dones tenen pitjor tolerància hepàtica de l'alcohol que els homes, és a dir, amb menys dosis més perjudici a les dones. Aquest és un tema genètic, genètic. Per tant, hauríem de veure tots aquests temes, parlar-ho amb claretat. El novè tema, no menor, és la pell. Tampoc poc parlat. De fet, es diu que l'envelliment és una inflamació celular i una deshidratació celular. I per tant hem de cuidar la nostra pell. De fet, l'hem de cuidar tota la vida, però fins a grans més. Perquè la hidratació de la pell, que sembla una tonteria, és totalment rellevant per prevenir les úlceres i moltes altres coses. Tendim a tenir el fins a grans pell més seca. En general, però això és biològic, això. Per tant, hem de beure aigua, aquest és un altre tema important, i hem d'hidratar la pell. No cal gastar-nos de pomades molt cares, simplement hidratar. Hi ha gent, bueno, l'oli va bé, però vull dir, qualsevol crema hidratant de les normals, continuadament va bé. Especialment ho dic als peus. Els peus i la zona on tenim varius, on molta gent té varius, que és la zona dels turmells. És a dir, s'ha d'hidratar, perquè hi ha un element que forma part de l'envelliment, que és que la pell se'ns fa més fràgil. I per tant la nostra capacitat de curar petites llaguetes, per dir-ho així, o petites coses, és molt rellevant. Aquest és un tema important, igual que l'altre, que és el tema del sol. En general, les persones que tenim ara, o que viuen ara a Catalunya, que són grans, han viscut una cultura de que el sol, escolta, ja el teníem que prendre massa, diríem. El teníem que prendre massa, i per tant la gent s'arrecerava del sol. Ara, és evident, necessitem per absorció de la vitamina D, sol. Que ens toqui el sol, i que no vol dir que parem el sol, que ens toqui el sol. I dosis moderades tot el cos de parar el sol va bé, amb protecció, etc. Hi ha un altre element important, és que també hem de conèixer el nostre cos, les pigues que tenim. També és veritat que tenim una cultura que ha canviat per sort els últims 20 anys, de que coneixem poc el nostre cos. No ens ho havien ensenyat, era com una cosa de vergonya, com això de quan vam començar amb els programes de prevenció del càncer de mama, no? Que les dones es toquessin els pits i tot això semblava una cosa estranya, no? Perquè clar, abans això era, això ha passat a la història perquè la major part de dones ho fan i ho fan bé, diríem, Però igual que mirar-nos a les pigues, etc., perquè fer-se gran també comporta, perquè he dit, què és envellir? Bueno, no ho sabem ben bé què és envellir, però bueno, en tot cas, envellir és una, diríem, deshidratació, per dir-ho així, celular, una incapacitat de controlar el creixement celular, això és el càncer, per dir-ho, Nosaltres la pell la mutem tot el dia, igual que el cabell, etc., no? Va més lent, però la pell que es canvia. No sabem per què, a l'envellir, això té que veure una part amb els gens i l'epigenètica aquesta que els comentava, les proteïnes que envolten els gens, de que tenim més càncer de pell. La majoria dels càncers de pell, si s'agafen molt al principi, amb cirurgia es curen. Però per això hem de conèixer. La gent calva s'ha de posar barret, perquè evidentment és molt més freqüent en zones descobertes, no? El càncer de pell. És evident que no és el mateix una persona de pell blanca que una persona de pell fosca. Però ho dic això amb un altre aquest element, tant per la pell com per al reconeixement del nostre propi cos, que ha estat una cosa molt mancada en l'educació fins fa pocs anys. Parlàvem poc d'això, perquè el cos era com una cosa pecat, diríem. Jo diria que aquí hi ha un element antropològic que per sort ha anat canviant molt, no? Però de fet no deu haver canviat tant, perquè quan mirem la gent que fa gimnàstica en els casals o els pavellons, la majoria són dones o que van a natació. Jo dic, per què hi ha pocs homes que van a natació? O pocs homes que van a tai chi o a ioga? Tenen vergonya de posar-se xandall. I és un tema estrictament cultural. El dia que canvien això, no? És a dir, ja està.
però hi ha un tema cultural que forma part de les nostres vides, de les trajectòries de vides individuals i culturals, perquè si no dic perquè no hi ha homes que vagin a ioga, si us hi va igualment bé, no? Bueno, perquè aquestes coses hem de parlar, i hi ha canvis socials que ens hem canviant, les dones s'estan apoderant molt, és així, eh? I els homes també, però grupalment menys, no? Com que en parlem poc, fixi's el que els deia de la depressió en homes, que la diagnostiquem molt tard. I l'últim també volia fer èmfasi en els temes hormonals, hi ha algunes coses poc parlades, que és que a vegades durant massa temps havien fet de la menopàusia i de l'andropàusia o bé un tabú o bé una malaltia. I ara estem resituant les coses. És a dir, hi ha un element hormonal totalment de la vida, no? Que hi ha hormones, ara per les sexuals, però altres hormones, la del tiroides, etc. Moltes altres que tenen un cicle, un cicle de vida, que a vegades en tenim més, a vegades en tenim menys, etc. Diferent homes i dones i diferent entre persones, no? Que s'ha de parlar, que s'ha de parlar. Perquè la menopausa o l'andropausa és normal i la major part de les vegades no cal fer cap tractament. Cap tractament. Evidentment hi ha una menopausa patològica, de dones que tenen molta calor, que no poden anar pel carrer, que suben molt, que es tornen hipertenses, que fan alteració del tiroides, que els ossos fan osteoporosi, etc. Aquestes s'han de tractar. Però això és un petit percentatge. Igual els homes, molt menys parlat això. Molt menys parlat. Els trastorns sexuals, la pròstata, tot això. Bueno, escolta, jo estava temptada a fer un curs sobre salut als homes, perquè m'he fet tips de fer tallers de salut a les dones, dic que algun dia en faré, de salut als homes, perquè en parlem poc. Perquè hi ha elements diferencials, ara parlo de genètics, però n'hi ha d'altres d'ambientals. Per exemple, l'incontinència és un tema poc parlat. L'incontinència urinària forma part de les nostres vides. Això ha millorat o millorarà especialment en les dones, perquè el part i la gimnàstica del pare, etcètera, farà que el sòl pelvià millori, però ara tenim generacions de dones que parlar d'això era, escolti, no, parien com podien, no sé com dir-ho, i no, amb unes condicions diferents. Per tant, la incontinència urinària, ara mira, les compreses aquestes de la televisió menys n'han parlat, no? Però en tot cas la incontinència s'ha de consultar, sigui masculina o femenina, perquè genera amb moltes vegades dificultats per sortir, o per ballar, o per saltar, o per no sé què, perquè, en fi, tens problemes. Per tant, la incontinència es pot tractar, sigui amb gimnàstica pèlvica, sigui amb medicaments, o sigui amb cirurgia, si és que realment és una incontinència extrema. Ho dic perquè aquests són els temes de vida quotidiana més freqüents, més freqüents, i en canvi, curiosament, quan hi ha tantes persones que tots ho sabem, i en canvi ho fem poc. I volia acabar, abans d'entrar en el debat de vostès, amb el tema de les demències i què hi ha de cert de si l'activació, diríem, o l'activació neuronal o la vida activa intel·lectual, estic parlant, millora. No és que hi hagi molta evidència, depèn de quina demència. Amb l'Alzheimer, que és potser el que s'estudia més, hi ha gent, semblava que sí, que si tu estaves molt actiu, el que està clar és que la memòria, que és el que la memòria és l'element determinant de la demència, que tu perds, passen altres coses, però que perds la memòria, especialment la recent, és com si nosaltres tinguéssim que tenir connectats els fusibles. La memòria és complexa, però no l'hem treballada prou. I això sí que s'ha d'anar regant al llarg de tota la vida. Perquè sorprèn com, per exemple, les persones que perden la memòria conserven perfectament la capacitat d'identificar la música. O anar en bicicleta. O jugar a ping-pong. Perfectament. Perfectament. Per tant, no sabem, si fent tallers de memòria activa retrasarem la demència, no ho sé, demència com a malaltia estic dient. El que segur
és que preservarem aquests àmbits de memòria que ens connecten amb moltes coses i a més ens generen plaer. I aquest és un element totalment determinant. És a dir, el plaer sembla una cosa de joves i la gent ens moguem al llarg de tota la nostra vida per estímuls que generen plaer o disconfort. I això és totalment invariable al llarg de la nostra vida. I per tant s'ha de treballar amb aquests elements perquè a més això que els he dit, la major part de la gent ho pot fer-ho. Sol no, però una mica acompanyat. No requereix de grans infraestructures ni de grans pressupostos, sinó d'acompanyament per poder fer aquests canvis. Per tant, envellir saludablement, acabo amb el que he dit al principi, haurem de fer un capgirament a la nostra educació, a les nostres vides, perquè és determinant el que fem a la infància, el que fem a l'etapa juvenil, el que fem a l'etapa adults, per envellir més o menys saludablement, però és evident que preparar-nos per envellir al llarg de tota la vida i a partir dels 50 anys, perquè d'això dependrà que tinguem bona salut o millor salut fins molt més tard, que és l'objectiu determinant. Perquè si ens preguntessin a tots nosaltres si volem viure molts anys, la majoria de nosaltres diríem sí, però poc dependents. És això el que volem, que en termes de salut en diguem bona salut, viure anys però amb bona salut, lliure de dependència. Ja els he dit que hi ha una part biològica, una part del sistema sanitari, que jo diria que estan fent canvis molt importants, en aquest sentit que els deia, de diagnòstic precoç, de personalització, de medicina predictiva. Hi ha una part ambiental que haurem d'anar capgirant com a societat, però n'hi ha una part individual, que són els estils de vida, que això tenen que veure amb la nostra salut al 25%. Moltes gràcies.